Veure, llegirà en Rafael Casas Barrero. A veure, el primer es diu Sucres i, a veure, parla una mica de les persones. El que semblem una roca inexpugnable i després, doncs, unes gotes ens deixen en el seu lloc. Creiem ser pedra, ínfim cristall d'albes arestes, diluïts, per endolcir els reflexos la negra amargor. Atrapats en espiral, som xuclats en nova tremolor, que ens dissol fosos al fons de la tassa. Bé, el segon. Bé, ara perdoneu l'atreviment de que vingui a una plaça castellera i que reciti un poema que es diu 3 de 8 en folre. Però bé, intentarem quedar bé. Bé, i té forma de castell, eh? Mans, múscul baster, fossa de dits i canells, trèmol creixent, nervi d'acer, dents serrades i retines enlluernades, enardides gralles, en peu de pau, alcen rebent, bruses de gris escorça, amb bellugadís ascens ple d'ardidesa. Sabrà l'arrel de baster que només una mà, paleta menuda, acaronarà el cel. Bé, un dia passejant-me per aquí vaig trobar... Aquesta presentació la faré curta perquè el poema són tres versos només, si no em passarà com el Lluís Llach. Es diu La casa de les llavors i ella em va donar una idea de que sempre anem escrivint i sembrant llavors de futur. Sembrant llavors de futur, tot hora d'inconegut origen. Ardit, el flaix, revela el secret. Bé, i l'última es diu Lluna negra i parla de quan les persones creuen que ja estan enfonsades i passen els pitjors moments, doncs sempre hi ha una llum d'esperança. Quan el dia es rendeix i crema l'horitzó, quan el teu cel és trist, l'esperança mor en ignició, quan marinades de glacial alè corglacen fugisseres il·lusions, quan mosseguen les onades les petjades nues a la sorra, quan dorm la llum del record esgarrapada en son angoixant, quan l'òliva replega les ales, ertes sota la pols de l'oblit, quan regna la lluna negra que et fa acotar l'esguard. Només llavors reflectirà l'onada una llum vacil·lant que pren de nou una albada de llevant mentre escampa or sobre la pell.